Anem a preparar una coca d'estiu. Ingredients: tomàquet, ceba, pebrots, bacallà esqueixat, julivert picat, formatge, oli d'all, full, sal i pebre. Agafarem els ingredients. Bacallà. Amanirem amb l'oli d'all. Una mica de julivert picat. Rectificarem de sal, una mica de pebre i barrejarem. Aquí tenim la pasta full que prèviament hem cuit al forn a 180 graus, uns 15 minutets. Espolsirem amb una mica de formatget i a punt de servir i menjar.